plega aquí per fer el que fem cada any, un acte, quasi podríem dir ritual, de pas, cada any inaugurem el curs acadèmic, perquè, entre altres coses, la càtedra és un ens de la Universitat de Girona vinculat amb l'Ajuntament de Palamós i, com fem a la universitat, cada any, ja que inaugura el curs, i això és el que ens aplega aquí perquè agraeixo la seva assistència. I, entre altres coses, el formalitzar l'inici del curs suposa tancar un període, el que hem fet durant aquest any acadèmic, nosaltres no anem amb els anys naturals sinó amb els anys acadèmics, i fer balanç del que s'ha fet i parlar de proposar el treball de futur que ja està pensat per al proper curs. Si molt breument, per no acabar el temps que no em correspon avui, dir que en la línia que estem treballant a la càtedra hem donat continuïtat a diferents dels projectes que no només tenen que veure amb el del treball amb l'Ajuntament i concretament amb el museu i el centre de documentació, sinó també el treball que la càtedra fa vinculat al sector pesquer, a la confraria de pescadors, i per això aquest any ens ha ocupat, a part de recolzament a les activitats que es fan del museu, els projectes de recerca, les investigacions i les activitats que es fan des del centre de documentació, amb les visites dels universitaris, d'altres universitats, dels universitaris pròpiament de la Universitat de Girona, de diferents nivells i de diferents carreres. També ens ha ocupat el seguiment de l'acompanyament, el recolzament, l'assessoria, que seria la paraula més adequada, que estem fent a la Confraria de Pescadors en relació a tres temes bàsics. Un és tot el que s'està treballant per la marca de garantia de la gamba, l'altre és sobre el recolzament que s'està donant per elaborar un pla de gestió de la gamba, i tercer, el que és més conegut i que treballem conjuntament en tres bandes, Ajuntament, Confraria i Universitat, que és el projecte de la creació de la reserva marina interpesquera, formigues, Costa Brava, si és que al final queda aquest nom. Doncs en aquesta línia seguim treballant, no hi ha grans novetats, sí que estem treballant en la novetat, hi ha altres, per la Nano, del projecte de l'Espai del Peix, que és un projecte molt engrescador, que si tot va bé, dintre de poc veurà la llum, i altres projectes que tenim en cartera i que l'alcaldessa segur que parlarà. I llavors, en aquesta línia de recolzament de la càtedra a l'Ajuntament i a la Confraria està en l'activitat que hem fet i que donarà continuïtat. L'objectiu de la càtedra, com tots saben, és, per una banda, mirar des de la universitat, donar difusió, transmetre, vincular, transmetre i fer arribar el coneixement que es produeix a la pròpia universitat per als seus investigadors, com per exemple la conferència d'avui serà un exemple palpable d'aquest mandat objectiu de la universitat, i per una altra banda, mirat des de la doble vessant universitat-ajuntament, hi ha el mandat d'apropar, de fer arribar a la universitat al territori, vincular la universitat amb el territori, i per això aquesta càtedra té un doble paraigües, que és la pròpia universitat i l'Ajuntament. Llavors, portar la universitat al territori és un altre dels objectius del mandat que tenim i que realitzem organitzant tot tipus d'activitats de divulgació i també de recerca i altres que puguin apropar les dues institucions. I en aquesta línia és el que hem fet i el que tenim previst fer en aquest nou curs que ara s'inaugura. Llavors, jo no voldria agafar més temps, donar la paraula al vicerrector doctor Carbó, company de la universitat, que s'adreçarà a vostès en nom de la pròpia institució. Gràcies. Gràcies, bona tarda a tothom. Senyora alcaldessa, director de la càtedra d'Estudis Marítims, senyors i senyores, com ha dit en Lluís, doncs, en efecte, parlaré en nom de la institució i primer tot sembla que disculpi la rectora i també el vicerrector de Relacions Institucionals, Societat i Cultura, que avui no comença aquí. En tot cas, represento igualment doncs, la institució, la Universitat de Girona. Per la Universitat de Girona és molt satisfactori
necessari, doncs, un cop més, obrir formalment curs, que pot obrir avui, encara que ja s'han pogut anar fent coses, doncs, obrir aquest nou curs de la Càtedra d'Estudis Marítims. Aquesta càtedra, com ja també ha esmentat en Joan Lluís, doncs, és un exemple de presència de la Universitat de Girona en el territori. Jo diria, no només presència en el territori, sinó d'interacció amb el territori. La Càtedra d'Estudis Marítims crec que va ser la primera en acceptar aquest model, que per l'UDG creiem que és satisfactori, el model de col·laborar amb les entitats locals a través de situar càtedres en diferents localitats de l'entorn, de la demarcació, i aquest model que va encetar la Càtedra d'Estudis Marítims a Palamós s'ha manifestat com a exitós i actualment en té altres. No? Per tant, crec que hem d'estar agraïts a l'Ajuntament de Palamós per haver cregut en aquesta forma de col·laborar i també, evidentment, s'agraïts al director de la càtedra perquè amb la seva dedicació ha mantingut activa la càtedra i ha fet que aquesta forma de col·laboració entre universitat i entitats locals sigui tan exitosa. Només dir que esperem a la universitat, com segur que ho esperem a l'Ajuntament, que aquest curs, el primer curs, sigui tan profitós com els anteriors, amb el conjunt d'entitats que es puguin anar organitzant, per acomplir els objectius que també els he esmentat, objectius de divulgar, d'impulsar, de promoure, de publicar, de donar a conèixer. Totes aquestes paraules van sempre en el primer fons de la recerca de qualitat que es fa a la Universitat de Girona i a altres llocs també, però en particular a la Universitat de Girona, i també sempre evidentment amb el tema que toca, amb el tema del cas de qualsevol cosa que tingui a veure amb el mar en general i amb el mar Mediterrani en particular. Per tant, reitero l'agraïment a l'Ajuntament i al director per mantenir viva i tan viva aquesta càtedra. Vull agrair també a la professora, a la Casa de Vall, companya de la universitat, que lògicament col·labora amb la càtedra, atès que les seves línies de recerca tenen a veure amb el medi marí, i per tant, que avui segur que es farà una conferència que només pel títol ja té aspecte, intenta ser molt interessant i molt atractiu, molt suggerit. Per tant, segur que serà una conferència, una lliçó ben interessant. Gràcies també a tots vosaltres per estar aquí, per mostrar interès en les activitats que organitza la càtedra. Per la Universitat de Girona, és realment satisfactori veure que les activitats que organitzem a través de les diferents estructures, en aquestes les càtedres, són ben acollides pels ciutadans de tota la seva zona d'influència. Ens agrada veure que el que fem interessa la gent. Doncs res més, gràcies a tots per estar aquí. Moltes gràcies, vicerector, director de la càtedra. Després dels seus parlaments, és evident que aquest balanç que han fet se situa en un balanç molt satisfactori del que ha estat la càtedra al llarg d'aquests anys de vida, dèiem si... Vuit? Comentàvem si era vuit o més de vuit. Bé, en qualsevol cas, amics i amigues, sigueu tots benvinguts avui al Museu de la Pesca, a aquesta lliçó inaugural de la Càtedra d'Estudis Marítims. Quan venia cap aquí pensava... m'agrada compartir amb vosaltres els moments i podríem fer aquesta presentació i caure en els formalismes del que suposa la lliçó inaugural de la Càtedra d'Estudis Marítims. Per altra banda, aquest és un acte que repetim any rere any i que a vegades dius què carall direm avui. Però bé, venia donant-li voltes i m'ha vingut al cap que ara fa 8-10 dies periodista gironí, d'un reconegut mitjà de comunicació, va contactar amb mi i alhora ho va fer amb diferents alcaldes del territori de la demarcació de Girona. I la pregunta era molt simple, però sempre que un periodista et fa una pregunta, et preguntes tu mateix al darrere què hi ha. I la pregunta era quina valoració fèiem des del territori, per part des de la visió d'un alcalde, com és el municipi de Palamós, de la implantació de la Universitat de Girona a casa nostra. A mi em va semblar que d'entrada la resposta no podia ser una altra que positiva, perquè lògicament tenir una universitat a Girona sempre cal fer-ne una valoració positiva, caure en l'autocrítica és potser el més fàcil. No? La valoració va ser positiva només pel sol fet de tenir una universitat a Girona, però vaig posar en valor el paper de la Càtedra d'Estudis Marítims, perquè el paper de les càtedres permeten que la universitat s'apropi al territori, d'alguna forma es descentralitzi i els municipis, les comarques,
ens permet palpar la universitat molt més de la vora. Llavors, la valoració no podia ser, doncs, d'altra banda, doncs, una càtedra molt viva, molt activa, molt participada, a més, perquè no tan sols correspon a la universitat donar contingut a les càtedres, sinó que també correspon al territori i, per tant, als ajuntaments, als alcaldes, als regidors, a les fundacions, als museus, proposar activitats perquè les càtedres siguin vives. I jo penso que la Càtedra d'Estudis Marítims és avui un exemple per la resta de càtedres que tenim a Girona, perquè al llarg d'aquests anys de vida, que 8 segurs, possiblement algun més, ha demostrat que té una vida, penso que activa, i que ha demostrat que tenia raó de ser a ella mateixa, vinculada, com no podia ser d'altra manera, al nostre Museu de la Pesca. Dies després vaig veure que el mitjà de comunicació recollia les reflexions de diferents alcaldes. I, bueno, doncs el que sol passar, i la tendència general a vegades és aquesta, és ressaltar lo negatiu, i per tant ressaltaven les opinions d'altres alcaldes que valoraven potser negativament el paper de la universitat que estava jugant a casa nostra. Em va doldre, i en una columna lateral l'alcalde de Palafrugell, jo mateixa, i ara no recordo quin altre ajuntament o quin altre alcalde, feien valoracions positives, però quedàvem amb l'anècdota, i aprofito avui aquest acte per lamentar-ho, perquè penso que el territori ha de posar en valor la Universitat de Girona, però també ha de ser capaç d'estirar del carro, de proposar activitat a les càtedres, perquè la Universitat de Girona, doncs, té un valor que tots plegats i tots avui coincidiríem. Dit això, i per tant refermo en el paper de la càtedra i en el paper de la universitat, i agraeixo i faig amb la satisfacció dels resultats que avui, doncs, fent balanç, el propi director ha pogut mostrar. Dit això, em vaig prometre també fa uns dies que en qualsevol acte del museu parlaríem de la reserva marina d'interès pesquer. I vaig tenir l'oportunitat de poder-ho fer ara fa una setmana, quan vam inaugurar l'exposició que hi ha a dalt, a la sala que tenim d'exposicions temporals, i que us convido, als que no l'hagueu vista, a visitar-la. Una exposició que es diu On the Rocks, d'un escultor que es diu Emili Armengol, i que té a veure amb els peixos, com no podria ser d'altra manera. Aquell dia vaig aprofitar per parlar de la reserva marina, i avui el propi director ha encetat una mica el tema, i permeteu-me també molt breu, perquè la Margarita, la nostra ponent, és avui la protagonista. La reserva marina d'interès pesquer és aquesta gran proposta que sorgeix del sector pesquer des de l'any 2007. Però també és aquesta gran proposta que des de Palamós fem, des del sector pesquer, des de la Càtedra d'Estudis Marítims impulsem, des del Museu de la Pesca recolzem, des del propi Ajuntament. Però tots vosaltres, que sou gent activa, gent que participeu de totes les activitats que proposa el museu, totes sou els nostres còmplices. I avui, una vegada més, ho torno a dir, hem de parlar de la reserva marina d'interès pesquer. Ho hem de dir ben alt i ben clar. Aquesta és una aposta del nostre municipi, del sector pesquer i del litoral de la Costa Brava. I vull agrair també avui públicament a la ponent, la Margarita, que també va tenir a bé de fer un article en els mitjans de comunicació gironins a favor de la reserva marina, perquè massa sovint surten articles d'opinió en contra d'aquesta reserva marina. I al final s'acaba reforçant la idea negativa de la reserva, quan en realitat té molt de positiu. I val la pena que ho diguem ben alt i ben clar. Per tant, en aquest sentit, agraeixo a la Margarita el paper que va tenir. I us animo a tots plegats que ho digueu, ho escriviu, feu-ho palès, però és una aposta, un projecte massa interessant per al nostre municipi, i val la pena que en parlem, que no ens en amaguem, perquè a vegades ens pot arribar, doncs, a dir, ai, hi ha veus en contra. No, hi ha més veus a favor que en contra, però sempre ressalta més el negatiu. Per tant, aprofitem tots plegats per parlar de la reserva marina sempre que puguem, i per posar-la en valor, perquè una mica també la reserva marina contribueix a que els peixos d'aquesta costa tinguin més vida privada de la que tenen en l'actualitat. Per tot això, Margarita, si et sembla, parlem d'aquesta vida privada dels peixos del nostre litoral. Moltes gràcies. Jo, per mi, em trobo que no estic acostumada a
sí. Sempre m'ho fan coses, sempre que la veu dret i sempre m'ho fan coses, els creus. O sigui que si us mereixo molt, aquest rato m'ho sabré, si és que m'ho veu massa, però prometeu-me d'un moment que... m'ho mogui una mica. Bueno, bé, anem a parlar d'un tema que, de fet, en el fons és el tema de recerca del nostre grup de recerca de la Universitat de Girona. El nostre grup és el grup de Biologia i una de les línies més importants en les quals estem treballant és l'estudi de les estratègies reproductives dels peixos. Però el que intentaré és parlar de la reproducció dels peixos d'una manera una mica més amena o més divulgativa, que no seria el que faria jo a classe, diguéssim, o a la feina. No? Abans de començar, he quedat una mica avall, però ressalto, les fotografies que sortiran aquí són totes fetes de... Totes no, n'hi ha alguna que no ho és, però la majoria són d'en Carles Roquer, que és un company de la universitat meu, moltes de la zona d'aquesta d'aquí, futura reserva marina i tres pesquers parem, i d'en Miquel Pontes, que té una pàgina web, i també veureu l'adreça, és una pàgina web que hi ha molta fotografia de peixos del Mediterrani, que és molt maca. Vull agrair els invents públicament perquè gràcies a aquestes fotografies doncs, la presentació és molt més maca del que hauria sigut si m'hagués hagut d'aconseguir les fotografies jo soleta. Fixeu-vos en aquesta imatge d'aquí, abans de començar a parlar de la vida privada dels peixos, perquè és molt important, quan parlem de peixos, jo només parlaré de peixos ossis, de peixos d'escata. Ja no entraré amb taurons i rajades i peixos, perquè encara complicaré molt més la vida privada. Me limitaré en els peixos d'escata, per entendre's, però fixeu-vos en aquesta imatge d'aquí, que ens diu com està poblat de vertebrats, d'animals vertebrats, al món. I fixeu-vos els peixos que ocupen més del 50% d'aquest formatge. O sigui, estem dient que la major part d'animals vertebrats que poblen al món són peixos. I aquest 28.000 són 28.000 espècies molt, molt aproximades, o sigui, no ho sabem exactament quantes espècies de peixos hi ha en els mars, en els rius, però sobretot en els mars del món. I no ho sabem perquè se n'estan descrivint espècies noves diàriament. Diàriament, penseu que actualment amb tota la tecnologia que hi ha per investigar els grans fons marins, per investigar l'Antàrtida, per investigar llocs que havien sigut durant molts anys accessibles, bueno, aquestes campanyes oceanogràfiques que van a l'Antàrtida, cada any venen carregats de peixos que durant l'any tots els investigadors fins a la campanya següent estan ocupats descrivint noves espècies de peixos. O sigui, no ho sabem realment. Però estem parlant, bàsicament, i és el que voldria cridar l'atenció, que els peixos són el grup animal de vertebrats que més èxit ha tingut en la Terra. Molt més que els mamífers. Fixeu-vos, és ridícul els mamífers aquí, en aquí, amb això. O sigui, la diversificació que han tingut és importantíssima. I això ho dic, que són els que més espais han conquerit, que més ambients diferents han sigut capaços de conquerir i que més adaptacions diferents han aconseguit. I la xerrada que faré avui són pinzellades d'aquestes adaptacions que són infinites, perquè seria impossible explicar-los en una xerrada. I abans ho dèiem amb en Lluís Mercader, són tantes que què tries? Doncs, bueno, algunes de curioses, altres de coses que hem estudiat nosaltres, però són simplement pinzellades del que és un món absolutament curiosíssim i variadíssim de diversitat de formes, de comportaments, de reproducció, de tot. Nen o nen? Comencem amb el primer problema que tenen els peixos, nen o nen? Quan una parella espera una criatura, aquesta pregunta és la que li fan durant més temps els 9 mesos d'embaràs, de nen o de nena. Abans, fins que no naixia la criatura, no se sabia si era nen o nena. Ara ja se sap des del principi, fins i tot quasi que pots triar si vols nen o nena. Però què és el que fa que un individu sigui nen o nena? Doncs uns cromosomes, una estructura genètica que defineix que quan aquests dos cromosomes sexuals són idèntics, allò que tindrem serà una nena. I quan aquests dos cromosomes sexuals són diferents, diguem els X i Y, o com ho veu, allò serà un nen. Això és el que passa amb els humans. Què passa amb els peixos? Molt, de fet, no ho sabem. Pot passar el mateix. O sigui, també es dona el cas que si són d'aquest sistema hi ha peixos que funcionen pel mateix sistema. Però, fixeu-vos, va sortint
va sortint i no sabem on acaba, de fet. Això són 9 sistemes cromosòmics diferents de determinació del sexe en els peixos coneguts, perquè de fet en el món hi ha molt pocs genètics que es dediquin a estudiar el sexe dels peixos, és evidentment clar. Per tant, el dia que molts genètics es posin a estudiar el sexe dels peixos, no m'equivocaria gaire si digués que n'apareixeran 30 més. Vale? Per tant, el que és la determinació del sexe en els peixos, ja de per si, genèticament és molt complicat. Quan, a més, maduren sexualment, és a dir, suposem que el sexe el ve determinat genèticament i allò ha de ser un nen, o un mascle, o una femella. Però, quan ve el moment de madurar sexualment i demostrar realment que són un mascle o una femella, resulta que aquesta determinació sexual també és molt làbil i que pot haver-hi molts factors que influeixin que això es produeixi d'una manera imprevista. De vegades poden ser factors relacionats amb la temperatura de l'aigua, amb el fotoperíode, amb la contaminació, fins i tot influències socials d'altres individus. De manera que ens trobem casos, i aquí en teniu un, dels quals som culpables totalment nosaltres, de canvis de sexe o d'aparicions de sexe que no haurien de ser. En els rius és molt freqüent això. En els rius és molt freqüent que hi hagi peixos que, a causa de determinats contaminants que van a parar al riu de les depuradores, que són substàncies que tenen una estructura química que s'assembla molt a les hormones sexuals femenines, imiten el comportament de les hormones sexuals femenines i fa que els peixos es feminitzin, és a dir, que els mascles deixin de ser mascles i passin a ser unes femelles no funcionals, diguem-ne, però ja no siguin, diguéssim, actius com a mascles, deixin de ser capaços de reproduir-se. Això, en els rius, està més que descrit, hi ha molts treballs fets, però en el mar, fins ara, fins fa relativament pocs anys, això semblava que se'n lliurava. No, senyors, també està passant. Està passant molt en els mol·luscs, i ha començat a passar en peixos que s'acosten a les zones dels deltes, a les zones més litorals, en les quals hi arriben emissaris o hi arriben afluents dels rius, i que porten aquestes substàncies que cada vegada s'aboquen més quantitats en els rius, fins i tot els anticonceptius, que van a veure el mar i que ens afeminitzen els peixos. No us penseu que s'acaba aquí el tema del sexe dels peixos perquè porta cua i llarga, eh? Llavors resulta que hi ha diversos models sexuals. Quan un peix és immadur, és... anava a dir no és ni carn ni peix, no, perquè peix sí que ho és. Seria ni tu ni vos, o res, o sigui, no és, o és com una hermafrodita sense determinar, eh? I és un peix que no sabem si acabarà sent un mascle o acabarà sent una femella. I entre altres coses tampoc ho sabem perquè hem de saber quin model sexual té aquell peix en concret. Quant tard un peix a madurar? Això depèn molt. O sigui, els peixos poden estar, per exemple, una anxova que viu 2 o 3 anys, el primer any és madura sexualment i es pot reproduir. Un panegal que en viu 40, segurament fins als 4 o 5 anys no comença la maduració sexual. O sigui, això és molt variable. El model típic, el model sexual típic, que és el que nosaltres coneixem i el que teòricament és més freqüent, és el de que l'individu, quan madura sexualment, uns ho fan com a mascle i tota la vida seran mascles, i uns altres ho fan com a femelles i tota la vida seran femelles. I això seria el que diguem el monoturisme. Sexes separats i un sexe per tota la vida. N'hi ha que per demostrar aquest canvi sexual, per exemple, aquí teniu unes castanyoles, aquestes castanyoletes, quan són petites són d'aquests colors violetes i lluents que es veuen tant, quan maduren sexualment aquestes castanyoles normalment perden aquestes coloracions i passen a ser, van perdent aquests colors violes i passen a ser uns colors molt més homogènies, opacs, marronosos i així. És una manera de demostrar que jo ja m'he fet gran i ja estic disposat per la reproducció. Però no tots els peixos ho fan. Hi ha molts peixos que no canvien ni d'aspecte ni de color.
protocol ni de formes, sinó que simplement entre ells ja s'entenen i ja saben si són adults o no són. Hi ha peixos que quan l'immadur passa a ser sexualment madur es converteix en un mascle i tots els individus d'aquella espècie primer són mascles i en un moment determinat de la seva vida es transformen en femella i després la resta de la seva vida seran femelles. D'això tenim molts exemples i aquí tenim una senyora dorada, magnífica, i dic senyora perquè segur que és una senyora perquè amb el tamany que té ha de ser una senyora, perquè aquesta espècie, que a més és de creixement bastant ràpid, en pocs anys tots els individus són femelles, els més grans. Podem tenir el procés invers. Hi ha espècies que quan maduren sexualment són femelles, és a dir, tots els individus jovenets quan maduren són femelles i després, en un moment determinat, canvien de sexe i passen a ser mascles. I això és el que ens passa amb els meros. Els meros grans, aquests grans tan apreciats, són tots mascles, perquè són individus que ja han fet aquesta última inversió sexual i són mascles, que és el que es diu que està passant a les nenes, no? Que tots aquests grans meros que hi ha, doncs, són tots mascles. Hi ha més possibilitats. Hi ha la possibilitat que els individus petits, quan madurin, uns ho facin com a mascles, els altres com a femelles, i després, al cap d'un temps, alguns mascles es transformin en femelles. O al revés, que n'hi hagin algunes femelles que al cap d'un temps es transformin en mascles. I tenim un altre exemple del que seria aquest hermafroditisme bidireccional. Els fadrins, els ben macos, ben atractius, que ho demostren el canvi de sexe amb un canvi de coloració. Els individus, diguéssim, que són femelles o mascles primaris, tenen una coloració determinada i les femelles que canvien a mascles ho fan o ho demostren fent un canvi de color molt ostentós. I més. És realment un caos. N'hi ha que ho són tot. Si hi ha individus que quan maduren no saben si hi ha, no sé si mascle, no sé si femella, saps què? Tant, tot alhora, i ho tinc tot resolt, i porto un pic complet. Els serrans, per exemple, són hermafrodites simultanis, és a dir, quan tenim una vaca serrana davant, no tenim ni mascle ni una femella, tenim ni el serrà ni la vaca serrana, tenim l'ús serrà, que seria l'article neutre per definir un animal que no és això, ni un sexe ni l'altre. Això seria un resum d'això que he comentat fins ara. Hi ha peixos que els investigadors no ens posem d'acord. Els esparralls, per exemple, hi ha treballs fets al Mar Negre que diuen que són hermafrodites d'aquests que primer són mascles i després són femelles. Els petits són mascles i els grans són femelles, com a dorada. En el Mediterrani hi ha estudis que corroboren això mateix i en canvi hi ha altres estudis que diuen que els esparralls són de sexes separats i no són mai hermafrodites. I no sembla que hi hagi error en aquests treballs. Són treballs ben contrastats i ben comprovats. Per tant, això voldria dir que a més es pot ser que es donin molt bé diferències geogràfiques quant al comportament o al model sexual que utilitza el peix, o bé que pugui haver-hi una certa possibilitat que el peix tingui un comportament diferent segons les condicions ambientals. Les salpes, per exemple, és un altre exemple que quan hi ha treballs en el Mediterrani, en el mateix Mediterrani, que diuen que són hermafrodites proterànics, i altres que diuen que són hermafrodites proterogínics, és a dir, just el contrari. Un diu que és primer mascle, l'altre femella, l'altre diu que primer és femella, després mascle. Ah, mireu aquestes salpes. Aquesta foto d'en Carlos Roquer, jo trobo una altra pèrdua, són precioses. I tenen tanta expressió a la cara que no vaig poder resistir la tentació de posar-los i veu i explicació, diguéssim. Però una mica és la tonteria aquesta de posar-los i
romper-se és per dir que davant d'aquest caos d'identitat sexual que tenen els peixos, d'alguna manera s'han de comunicar. I és que quan arriba el moment de la reproducció i de la posta, com s'entenen? Primer per saber qui és qui i després per saber que toca en aquell moment reproduir-se. I això és una mica el que anem a comentar ara, una mica els comportaments que tenen i com es comuniquen o com es sincronitzen per fer tots la posta al mateix temps. Hi ha alguns, i d'aquí ve el de l'interrogant de vida privada, que de vida privada res gens ni mica, o sigui que són peixos que es mouen en grans bancs, mascles i femelles junts, tots junts, sense identificar-se per res, a dir, aquí és impossible saber quins són mascles i quins són femelles, ni ells ho intenten, diguéssim. Van tots junts, i quan arriba el moment de la reproducció, lliberen els seus productes sexuals, els gàmetes, a l'aigua, i la fertilització té lloc en el medi. Però tot i així, d'alguna manera s'han de comunicar, perquè el que és important és que alliberin els productes sexuals alhora, és a dir, que els òvuls i els espermatozoides vagin alhora a l'aigua, perquè la fertilització tingui lloc en un moment determinat i la reproducció sigui exitosa. Per tant, hi ha d'haver sincronització. Com se sincronitzen? Com ho fan aquests peixos? Perquè tots, en un determinat període de temps, a vegades és un moment concret, unes hores concretes del dia, a vegades és un període una mica ampli, depèn de les espècies, però tots maduren sexualment en aquell període de temps i tots fan la visió dels productes sexuals a l'aigua al mateix temps. Per l'olor, i per això us he posat aquell escolta allà baix, perquè és un dels sentits que tenim oblidat dels peixos. I en canvi la quimiorecepció, és a dir, la capacitat de detectar substàncies químiques en l'aigua, és molt, molt intensa als peixos. No només tenen detecció en les zones de les fosses nasals, sinó que poden tenir en les puntes de les aletes, en els radis en aquells, en les aletes, en les barbetes, en molts llocs diferents del cos. I capten substàncies químiques que hi ha a l'aigua, entre elles les mateixes hormones que us comentava abans. Doncs, en els peixos d'aigua dolça estan més que estudiats, estudiar-ho en aquests peixos és molt complicat, perquè la visió de la detecció d'olors en peixos, en bancs de peixos que es mouen a tota velocitat a l'aigua, comprendeu que és molt, molt difícil. Però sembla que el que passa és el següent. Quan un peix d'aquests, les seves gònades, els seus ovaris, els seus testicles comencen a madurar, perquè comencen a créixer per produir els ous, els espermatozoides, comencen a secretar molta quantitat d'hormona sexual. Quan més madura l'ovari o el testicle, més hormona secreta. I aquestes hormones es prenen un olor. Un olor que és captada pels peixos que tenen al voltant. I estimulen la maduració sexual dels peixos que tenen al voltant. I aquests comencen a madurar també i emetre hormones que estimulen els del voltant. I de mica en mica, al revés d'aquestes olors es comporten com a el que normalment es coneixen com a feromones. Hi ha molts animals a terra i a més és molt, molt freqüent que són substàncies químiques de comunicació. Aquestes hormones sexuals funcionen també com a substàncies químiques de comunicació. Sembla que això és el que fa que arriba un moment que tots estan madurs alhora, tots estan a punt per posar els ous i tots estan a punt per la posta i la reproducció en un moment determinat. La família dels asciènids, que seria la família dels corballs, en canvi, és coneguda per la comunicació auditiva. Aquesta família, tots els, com a mínim els mascles de les espècies d'aquesta família, són capaços d'emetre sons. Sons que serveixen per reagrupar-se, per ajuntar-se als individus i sobretot per al moment del període de la reproducció ajuntar-se amb les femelles. En el cas, per exemple, del corball pròpiament, només fan sons els mascles. Els mascles criden, s'ajunten grups de mascles i llavors aquests grups de mascles persegueixen femelles. I així es produeix la trobada, diguéssim, per al moment de la reproducció. En el cas d'aquests, perdoneu, però aquest sí que no he tingut manera de trobar una foto més vaga que aquesta, perquè no n'hi havia. Això és un reig, és també de la mateixa família dels corballs, és una espècie que ara s'està criant en l'agricultura. I és una espècie molt escandalosa, aquesta és coneguda per els sorolls, que
intentaré, a veure si es pot... Tinc unes gravacions que de tant en tant us ho posaré, perquè sempre els colors que fan els peixos. El que passa que són gravacions d'uns francesos, que surt l'explicació del francès inicialment, que no he pogut tallar-la, eh? Però, vaja, aviam si ho podem sentir. En aquest cas fan els crits mascles i femelles, tots criden. És això. Sí, no? Sí, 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 sí. Sí. En aquest cas són dos mascles. Allà hi ha el fort que és més fort, però no ho sabem. Fan uns sorolls que serveixen per reagrupar tots els individus. Es van ajuntant mascles i femelles en una zona determinada per la reproducció i després emeten un segon tipus de soroll, o sigui, estem parlant d'aquesta mena de banquet que se sent de fons, un segon soroll que serveix com a tret de sortida, diguéssim, que és l'avís de ara ja ens hi podem posar. Ja hi són tots, bé, perfecte. O sigui, que fins i tot tenen la capacitat de distingir dos tipus de sorolls diferents. Bueno, en realitat de bixotes n'hi ha de dos tipus diferents, el que passa és que es confonen una amb l'altra perquè s'assemblen moltíssim. Són gairebé, extremament gairebé idèntiques. Jo no sé, Lluís, si tu n'has vist per aquí de bixota, costanera. No, en marge no. Hi ha dues espècies, una que viu a més profunditat, que es pesca encara i encara en va sortint, i una altra que viu molt a prop del litoral, a 2-3 metres de profunditat enterrada a la sorra, que seria aquest, però que costa molt de diferenciar uns d'altres. Aquesta espècie jo la vaig estudiar fa molts anys, perquè l'estudiava jo durant la tesi doctoral, i jo anava a Tossa, perquè era un dels llocs que sí que m'agafaven aquesta altra, aquesta més litoral, als matins, quan arribaven els pescadors que pescaven per allà ben bé per allà davant, i que venien a la mateixa, pràcticament a la sorra, venien al peix que havien pescat, i era una espècie relativament apreciada en la costa. Jo no sé si qui es menja, però allà jo arribava, a vegades el pescador me deia: «Noi, avui arribes tard perquè viu la senyora de l'alcalde i és molt gran de tots». No sé qui era la senyora de l'alcalde, però realment era molt aficionada en aquest peix. I és un peix que s'enterra. S'enterra, veieu que té la cua com... fa com una forma una mica de fletxa. Posa la cua així en el fons, la va ondulant i es va enfonsant, deixant al final només la punta del cap que li surt cap a fora. Durant el dia viu enterrat totalment en el fons. I quan arriba la nit, surt. Es fa surt quan és fosc. I la manera que té de cridar-se amb els altres veïns que estan enterrats i d'anar més o menys junts a buscar el menjar, és amb els sons. Llavors tenen un os davant de la bufeta natatòria que amb uns músculs que accionen aquest os i fa com una percussió, fa com un soroll de percussió. També el tinc gravat, però jo no sé si aquests sons es poden arribar a sentir. Aviam, si tenim sol i se sent. Això és com una percussió, molts cops. I amb aquests cops es criden. Llavors van sortint, es van ajuntant en grups i llavors aprofiten per anar menjant. Però només són els mascles els que fan el soroll. De manera que aquest mateix soroll que fan, aquests crits que fan també els hi serveixen en el moment de la reproducció als mascles per cridar les femelles i per aparellar-se. Aquest estiu hem estat preguntant tot l'estiu per la zona de Tossa, que era l'últim lloc allà on nosaltres havíem vist aquesta espècie, no aquesta de més fundària, sinó aquesta més litoral, i ja ningú ens n'ha sabut dir res. O sigui, que suposem que el Mar Negre encara hi és, però d'aquí unes nostres coses que aquesta espècie ha desaparegut. I hi ha una altra que s'assembla molt, que és molt lletja, és més lletja que l'altra, no és que sigui una societat, que és una espècie, també li diuen, també li diuen això, que normalment en aquest em sembla, que viu ficat a dintre de les botifarres de mar, de les últimes. I s'hi fica igual com
fica, com s'hi fica l'altre. I és molt, té molt mala lluna el peix aquest, eh? Aquest sí que penso que el podrem sentir. Aquest, el seu espai, la seva casa... Queden davant per davant els dos orificis genitals i en aquell moment tots dos alliberen
de tot, perquè tots dos tenen de tot. I aquí s'acaba el procés i se separen i després si tenen ocasió doncs, de tallar-se amb un altre individu, tot ho faran. Aquestes són unes parelles una mica més estables, ja diguéssim, que ja veieu que la fidelitat en els peixos poc en general, que hi ha casos ja els comentarem, però aquí s'estableixen algunes parelles que són una mica més perdurables. Aquest és el xuriguer, o roncador, que una vegada es ve perquè fa uns sorolls bastant impressionants i sobretot moltes vegades els submarinistes quan s'hi acosten fugen cridant i uns sorolls que se senten fort. En Carles Roquer, que és l'autor d'aquestes fotografies, ha resultat que és un especialista a trobar parelles de peixos, perquè hi haurà consultat amb diverses d'ells que són les parelles. Aquí encara es veu un individu sol, aquí es veuen dos individus, mascle i femella, en aquest cas són els sexes separats. Bueno, fan unes danses d'aparellament i és una parella que ell tenia totalment localitzada, o sigui que sabia aquí prop i que sabia perfectament on estava aquesta parella i els anava veient diverses vegades quan anava fent immersió allà. Després, en un moment determinat, va deixar de veure un dels dos, només en veia un. Bueno, potser que s'hagi mort un dels dos o potser que l'hagi pescat, evidentment, però segurament és el que és més natural del món, que és que durant l'època d'aparellament i reproducció, la parella es mantenen junts, el mascle és territorial i defensa un territori i després, quan s'acaba aquest període, cadascú se'n va pel seu compte, encara ja parlarem. Però, en tot cas, és una, la reproducció d'aquesta espècie és bastant desconeguda. Jo, de fet, no he trobat massa informació sobre la reproducció d'aquesta espècie, però és evident que formar parelles les forma. Aquesta és una foto molt lletja, comparada amb les altres, perdoneu, aquesta és nostra. Però aquesta és feta en el laboratori. Però l'he posada perquè us volia ensenyar aquesta cosa de lleig, aquesta massa gelatinosa que penja d'aquí. Això és una escorpa, un cap roig, em sembla, i això és la posta. Això és la posta dels ous que surt, totes les escorpes ho fan, això surt com una massa gelatinosa i els ous van enganxats dintre d'aquesta massa gelatinosa. Nosaltres veiem que totes les escorpes tenien aquest tipus de posta, però en canvi, la posta de les escorpes és flotant, és pelàgic, o sigui, tots els llibres que diuen que aquests ous flota. Llavors no entenia massa què representava aquesta massa gelatinosa. L'única explicació que nosaltres hi trobàvem era que facilités en el moment de sortir la massa gelatinosa que un mascle fertilitzés aquesta massa gelatinosa. I després a partir d'aquí es trenca la massa gelatinosa, els ous es dispersen però ja estan fertilitzats com a massa. Però tampoc vam trobar que estigués explicat enlloc això. Llavors, vam demanar a en Carles Roquer i a en Miquel a veure si tenien fotos de parelles d'escorpes. I efectivament, se les van trobar. Aquí teniu un cap roig i si veieu aquí dalt també hi ha la parella. Aquí teniu les caces, des de que ja sabíem que n'hi ha dos, aquí i allà, les caces. I aquí teniu el cap quinyós, l'escorpinyol, el petit. També la parella. O sigui que efectivament, segurament, i això encara no ho hem arribat a veure tot, però segurament, quan la femella allibera aquesta massa gelatinosa, sempre hi ha un mascle allà al costat, a punt per fertilitzar aquesta massa gelatinosa amb la bessó. Evidentment, després això s'escampa a l'aigua i la parella es poden mesclar. I aquí teniu una fotografia que em sap greu perquè no he trobat una fotografia tampoc amb panegals vius, això són panegals, però no els he trobat més que a la caixa del peix a punt de vendre. Però bueno, són de tota manera uns panegals preciosos perquè tenen un color maco. I els he posat perquè aquest és un dels peixos que hem estudiat molt nosaltres, perquè és molt interessant des del punt de vista biològic. Aquest és un peix que quan es troba en un mascle i una femella, el mascle insemina la femella, sigui l'època de l'any que sigui, o sigui, s'aparellen i la fertilització és interna, en aquest cas, eh? I la femella guarda l'esperma del mascle mesos i mesos i mesos. Fins a 10 mesos, nosaltres hem vist que el pot arribar a guardar. A dintre l'ovari. Quan la femella té els ous a punt, madurs, llavors expulsa els ous i al mateix temps
que té guardat a l'ovari, de manera que quan surt aquesta massa gelatinosa ja surten els ous fertilitzats, amb l'esperma que la femella tenia guardat a dintre. De manera que de moltes vegades, a més el que surt amb la massa gelatinosa ja són embrions que s'estan desenvolupant. I moltes vegades ja veiem l'embrió directament. Això sí que és molt poc habitual, eh? A nosaltres ens ha resultat curiosíssim estudiar aquesta espècie perquè no entenem massa evolutivament què representa. Després hi ha una altra espècie d'escorpent que no la Mediterrània no el tenim, que és la gallineta, que en diuen els castellans, no sé si ho coneixeu, que s'assembla força amb aquesta, que aquell és vivípar. O sigui, és com si aquest fos un entremig entre les escòrpores ovíperes i aquestes espècies vivípares de l'Atlàntic. Però, és així, són lleus d'aigües, perquè això són complicats. Fins ara, tots els que us he preguntat, de tota manera, un cop la posta és alliberada, es dispersa en el mar i no hi ha cap mena de col·le parental. O sigui, el pare i la mare, el mascle de la femella, un per aquí, l'altre per allà, i feina feta. Ara us en comentaré alguns que sí que hi ha com una certa protecció de la posta. Aquí teniu un dragonet molt maco, és un mascle. Fixeu-vos les motes, les taques aquestes violetes, la dorsal de colors verds i grocs, aquesta violeta, aquesta caudal tan llarga. O sigui, lluint-se clarament per aparellar-se. I aquí teniu el mascle de la femella, fixeu-vos que la femella no és ni de lluny ostentosa com és el mascle. Bueno, en Carles Roquer us he dit que era especialista en menjar parelles de peixos, tornen a ser fotos d'en Carles. Mireu el que estan fent. Se'n van a terra. Veieu que estan fent com un forat aquí sota? Estan com remenant a terra i fan un forat. Veieu el forat ara, aquí sota? Clarament estan fent un forat a terra per posar els ous. Jo posaria la mà al foc que en aquest moment tots dos estan alliberant els seus productes sexuals aquí i deixen els ous enterrats. Però els llibres diuen que no, els llibres diuen que la posta és pelàgica. No sé, però m'estranyaria que fessin l'esforç de fer aquesta cavitat i aquest forat i que després deixessin que la posta s'anés a dalt. En qualsevol cas, les imatges són maques perquè es va menjar primer una seqüència preparant tot el procés. Bueno, aquí ara diríem, i això què hi representen aquí? Doncs sí que hi representa, perquè en el cas dels humans, això, aquestes imatges ens fan riure i les trobem bastant rares, poc freqüents, diguem-ho així, que sigui el senyor que es queda a casa a fer tota la feina. Però en el cas dels peixos és bastant habitual, molt més que en el cas dels humans. I n'hi ha molts exemples, però us en posaré alguns. Aquí teniu una babosa, que aquest és el mascle, lluint el seu vestit nupcial, diguéssim, ben ostentós. Aquests són mascles que són territorials, es mouen en un lloc determinat que trien perquè les femelles hi vagin a posar els ous i llavors es dediquen a ballar allà a sobre, fent com una mena de dibuix que va indicant el lloc allà on volen que les femelles hi vagin a posar la posta. Llavors les femelles que volen van i els hi dipositen la posta en aquell lloc, i marxen. I és sempre aquest mascle que es quedarà a cuidar aquests ous, a part de fertilitzar-se, però es cuidarà fins que en surtin els alevins. Hi ha una teoria que diu que quan un dels dos sexes hi ha de posar més dedicació en el tema de la procreació en els peixos, normalment és aquell el que es quedarà després també a cuidar la descendència. I aquí, això solen ser mascles territorials, mascles que han de dedicar un esforç molt gran a preparar el territori, a defensar-lo contra altres mascles que els hi volen prendre, a cridar les femelles, a treure'ls, a lluir-se, etcètera, etcètera, de manera que sí que hi posa molt més esforç que la femella. Potser és veritat el que diu la teoria de què, en aquest cas, normalment aquest sexe que hi ha dedicat més esforç serà el que es quedarà. En el cas dels làbrids passa una cosa similar. A la família dels làbrids, dels patats, els lloros, tot el que són joguilles i tot el grup aquest de peixos de colodeines, la majoria són hermafrodites, la majoria fan canvi de sexe. Aquests fan niu, el llavió, el patat, fa niu, el mascle. El mascle normalment quan està en zel no
no només té una coloració ja normalment el massa més vistosa, sinó que durant el zel encara li té molt més, per atreure les femelles. I aconsegueixen fer niu i defensar niu els mascles, que són una mica, com us deia abans, els més forts, els més vigorosos, els més potents, els que tenen més experiència, etc. El mascle jovenets fan el que poden. I llavors aquí el que passa molt sovint és que el mascle gran, diguéssim, fa el niu i atreu les femelles, i els mascles petits miren d'anar-se ficant cap al niu i anar fertilitzant també els ous que van posar les femelles. És el que se'n diuen mascles paràsits, que en els làmits és bastant freqüent, i aquí tenim un altre exemple que també es dona igual, el de les olivies, més conegut que aquest, no pot ser. Les olivies són, com els fadrins que havíem vist abans, d'aquests que quan l'individu madura sexualment, agafa normalment aquesta coloració, madura com a mascle o com a femella. És a dir, tenim individus amb aquest color que són mascles i individus amb aquest color que són femelles. I després, algunes femelles es transformen en mascles terminals. Els que tenen èxit són aquests, els mascles terminals. Aquests són els que s'aparellen amb les femelles, fan danses rituals, fan tota una parada nupcial complicada, etc. I els altres, que tenen el mateix aspecte de la femella, ballen al voltant per intentar veure si poden aconseguir fertilitzar algun dels ous que van posar a la femella mentre fan el ritual de dansa. Altra vegada ens trobem amb això, amb la parasitació d'alguns mascles durant el test. Aquest en llatí li diuen Blenius Pavo, que és una babosa. Li diuen Blenius Pavo real, perquè realment és... Fixeu-vos que no només agafa una coloració fantàstica tot el cos, sinó que més a més es posa una barretina impressionant de reproducció. I la barretina la porta sobretot perquè és un peix que fa niu i està normalment protegint el niu i traient només el cap, de manera que així es fa que el cap sigui més ostentós i més visible, es vegi més. Aquest fa niu, i aquest també és el cas d'això que us deia de protecció de la descendència per part dels mascles. Aquí també és el mascle el que fa el niu i el que es quedarà a protegir els peixos. I té molt bo el seu paper. Quan s'acosta una femella que està en disposició de fer la posta, si li agrada la femella, surt del cau i la deixa entrar. I llavors ell torna a entrar i tapa. I espera que la femella faci la posta, deixi els ous a dintre del cau i la fertilitza. Llavors surt, deixa que la femella torni a sortir i es torna a posar en posició. Llavors, esclar, ja no li interessa que la femella es quedi per aquí, perquè aquella femella ja no té ous per posar i ell el que vol és que vinguin altres femelles a posar ous. De manera que si la femella va i es queda per aquí, el fa fora mossegades. Són, realment, en alguns casos, comença que siguin molt amables, però amb la cara i la creu. Que darrere ho pot fer de la feina, no t'hi entretinguis. Això pot ser que aquesta mateixa femella l'endemà torni a anar-hi i estigui en disposició de tornar a posar ous i la torni a acceptar, això sí. Però quan acaba la feina del dia, marxa, que mira que aquí estic esperant més gent. Dans un marais salé, le bobi noir mal signale à la femelle le territoire de ponte qu'il a choisi, ainsi que sa qualité de reproducteur. És el sofre que fan aquests, els bobis aquests. Això és el sofre que fa aquest mascle. Fixeu-vos que aquest mascle no és com aquell tan ostentós o aquells tan ostentosos que hem vist abans, que tenen molts homòlegs, és molt més vulgar. Què fa? Crida. Perquè si no, ni si que se n'entén. Llavors, la solució és fer soroll per avisar les femelles que ell està allà esperant que hi vagin les femelles a posar els ous. Aquest fa un soroll simplement per cridar les femelles. Aquest no el sentirà el soroll perquè no el tinc, però que és de la mateixa família, el Covid de l'Avis Bonet, em sembla diuen. Aquest fa fins a 4 tipus de sorolls diferents. 4 tipus de sorolls diferents vol dir que hi ha una capacitat de comunicació molt gran, perquè cada soroll, evidentment, té una funció molt potent. És a dir que, clar, la comunicació dels peixos està relativament poc estudiada, però segurament tenen un sistema per comunicar-se amb els altres individus d'altres espècies, per distingir-se entre ells, per comunicar-se amb les femelles, mascles i femelles, és a dir, segurament hi ha molta capacitat
molta més de la que ens imaginem d'entendre's entre ells. Però per què torna a sortir la castanyola? Simplement perquè les castanyoles són els únics representants que tenim en el Mediterrani d'una família de peixos que, en canvi, és molt coneguda perquè és la família dels peixos pallasso. Els peixos pallasso, com el Nemo de la pel·lícula, que són peixos que en els mars de corall, en els espais coneguts, són molt freqüents. A més, molt apreciats perquè són molt graciosos i tal. Però, tot i que aquesta simpatia que desperten, tenen una vida sexual i social, no us ho podem imaginar, la comunitat que la tenen. I en el cas de les castanyoles, ja deu dir que és un cas també d'aquests que hi ha mascles que parasiten a la parella mentre es fa un niu i mentre intenta fer la posta i així, però en el cas d'en Nemo, que no sé si... no sé si ho podrem veure. No. Bueno, és igual, en el cas d'en Nemo, que és la pel·lícula aquesta que va fer la Disney, sembla mentida que la factoria Disney, amb els diners que tenen, no poguessin pagar un biòleg que els expliqués en què consistia la vida social d'aquests peixos que eren una certa lluna. En la pel·lícula es veu una parella, un mascle i una femella, que han posat els ous a dintre de sota d'una anèmona i que els estan vigilant i que estan a punt de néixer els alevins. I la femella li diu, no els hi he posat nom. I ell diu, bueno, ostres, és que són molts. Diu, els de la meitat esquerra els hi direm Marlin, que em sembla que era el nom d'ell, i Marlin Junior, això, i els de la meitat dreta els hi direm Coral Junior. I ella li diu, ai, a mi m'agrada molt Nemo, i bueno, llavors és quan només en queda un i li diuen, bueno, no, no, perquè aquests animals són, igual que l'altre, hermafrodites, portaran dins, de manera que tots havien de ser Marlin Junior. Tots són nens, el dia que madurin, tots aquells seran nens. Al cap d'un temps pot ser que algun sigui femella, perquè fixeu-vos, aquests peixos viuen a dintre d'una anèmona, no dos, com us els posen a la pel·lícula de Nemo, sinó que viuen una femella, que és la que mana, és l'individu més gran de tots. Després ve un mascle, però això tot marcant jerarquies, eh? Després ve un mascle, que és el que té dret a aparellar-se amb la femella i a fertilitzar els ous, i després van vinguent mascles petits, tot darrere. Cada vegada més petits, diguéssim. Després del segon, del mascle més potent, en ve un de una mica més petit, un altre més petit. Si la femella es mor, per un motiu que sigui, o desapareix o es perd, el mascle més gran passarà a ser femella. Però només en aquest cas, aquell mascle passarà a ser femella i ocupar el lloc de la femella. I el segon mascle passarà a ser el primer mascle. I els altres aniran pujant en l'escala jeràrquica. Com ho controlen, això? El so. El so que fan els peixos pallasso, cada un d'ells produeix un so diferent. És a dir, la femella dominant fa un so diferent. Cada un d'ells fa un so diferent i cada un domina sobre el de sota. I el dia que desapareix aquell so que domina el de sota, aquell de sota puja de jerarquia. Aquest és el soroll de la família. Són dos sorolls més, els que han gravat aquí. Aquest, m'agrada posar-ho també, no, perquè és una espècie atlàntica, però nosaltres sí que l'hem estat estudiant juntament amb uns belgues en el laboratori, aquest peix, i realment és molt, molt divertit, és una vida social i familiar complicadíssima. I no sabem tampoc com pel sol poden controlar en l'individu que genèticament està per sota d'ells. Abans he posat aquell senyor molt atrafegat cuidant la casa de les criatures, per dir que allò era poc habitual en els humans, no molt habitual en els peixos, però hi ha alguns casos de responsabilitats compartides, diguéssim, no excessivament, però sí que n'hi ha alguns. Aquí teniu el xucle dins, que és un peixet molt petit, molt típic de partir també, que aquests fan niu i aquí es queden mascle i femella a cuidar la descendència, es queden aquí dos, almenys durant un període reproductor. El cas més excepcional de fidelitat conjugal i de monogàmia és el del cavallet de mar. El cavallet de mar
quan fa parella per tota la vida, cosa que això sí que és poc habitual amb els peixos, i diguéssim que aquell mascle i aquella femella mantenen la unió els anys successius amb un cost, diguéssim, energètic molt fort, perquè per mantenir aquesta estabilitat conjugal han de fer una dansa ritual cada dia. El primer que fan quan s'aixeca fan una dansa. Cada dia fan una dansa ritual mascle i femella que ajuda a consolidar el lligam, diguéssim, de parella entre els dos individus. Sabeu que els cavallers de mar, el mascle té una mena de marsupi i a dintre d'aquest marsupi incuba els ous. I llavors, per tant, en aquest cas, tot i que la parella es mantenen units, la major part de la feina la fa el mascle, incuba els ous i pareix els ous, que pareix els peixets, diguéssim. No sé si us ho puc ensenyar, ho heu vist alguna vegada, això? Sí. Doncs surten els peixets petits ja formats quan ja han viscut i ja s'han criat una mica. O sigui que és un cas també molt particular de cura parental. Bueno, aquest és un vídeo que ensenya això, la dansa, aquesta producció de peixets. I aquest seria el cas extrem de... diguéssim, de sobreprotecció de la descendència, que això també està molt acomodat ara. Aquest és el cas dels... el Moret, Estanya Vells... Moll Reial, sí, de molts noms, que en aquest cas, aquests són de fertilització interna i aquests el que fan és que quan la femella posa els ous ja fertilitzats, el mascle els aixucla amb la boca, aixucla els ous, i manté la boca pràcticament tancada, simplement manté les corrents d'aigua que van entrant per la boca i van sortir per les ganyes per anar ventilant aquests ous. De vegades sembla que fins i tot xuclen els ous de diferents postes o de postes successives, de manera que poden estar molts dies perquè no s'alimentaran evidentment fins que no neixin els alevins. Per tant, aguantaran els ous a la boca fins que en surtin els peixets. Algunes vegades fins i tot sembla que moren d'inanició, o sigui, perquè passen van xuclant postes successives i arriba un moment que porten massa temps sense menjar i llavors es moren. Seria el cas més espectacular de cura de la descendència per part dels mascles a cada vegada. Bé, això han sigut una mica de pinzellades del que és la varietat d'estratègies reproductives i de comportament de peixos que són ben corrents i ben coneguts a les nostres costes. Aquests fons tan variats estan desapareixent. I aquí no puc evitar fer una referència altra vegada a la Reserva Marina d'Interès Pesquer de Palamós. Crec que Palamós, Morràs, Palafrugell, Calonja, perquè crec que són aquests els ajuntaments implicats, tenen una oportunitat extraordinària en aquests moments. No per recuperar el que hi havia abans, que no s'arribarà mai a recuperar, sí que per millorar la situació actual i intentar conservar el millor possible aquests fons. Jo vaig escriure aquell escrit perquè jo em va semblar que era realment un regal el que ens feia Madrid aquí oferint la possibilitat d'aquesta reserva marina. També haig de dir que quan abans de l'estiu sembla que va ser més o menys, es va dir que Madrid havia cedit a moltes pressions i que no hi hauria reserva integral, vaig tenir una decepció molt i molt gran, i us ho haig de dir, i aprofito aquesta pressió per dir-ho públicament, perquè els biòlegs tampoc ens deixen gaire possibilitats de manifestar la nostra opinió. Recuperar la diversitat d'espècies i de fons necessita d'un santuari, necessita d'una zona que sigui reserva integral, una zona que no es toqui. És un petit sacrifici per donar un resultat molt més espectacular. Jo crec, i com l'alcaldessa us demanava abans, que la gent de Palamós hauríeu de demanar i superar aquests interessos econòmics que hi ha molt sovint, que són els que estan contínuament sentint-se criticant una cosa que és en benefici dels pescadors, efectivament perquè és una reserva d'interès pesquer, però és en benefici de tots. O sigui, la millora dels fons millorarà la pesca, però millorarà moltíssim
per tothom, pels submarinistes, pels que fan pesca recreativa i per als turistes que disfrutaran d'uns paisatges marins i d'unes varietats i diversitats d'espècies molt més ric i molt més humà. Tant jo crec que a la mesura i d'això, igual que als altres pobles, i demanar que aquesta reserva es creï en totes les condicions que necessita una bona reserva per realment donar fruits i donar resultats. Perdoneu que acabi la xerrada amb un punt una mica pessimista, però és que és una oportunitat que no es repetirà i que, per tant, s'ha d'aprofitar al màxim. Moltíssimes gràcies per la presència. Moltes gràcies i també gràcies a vosaltres per haver assistit i ens emplacem per parlar.